Marià Rosàs, de les Bodegues Rosàs, a veure quin és el vi que ens has portat avui per maridar aquest plat. Bé, doncs avui el que us hem portat és un vi, com que el plat ens ha comentat que era un plat de la zona, del Vallès, hem buscat un vi que també fos de la zona, no? En concret, hem portat el Pinella de Miror, que és del Penedès, i avui m'han posat una miqueta complicat, no? Perquè clar, m'han portat un plat que jo mai havia provat, que és la coca damunt. Difícil, no? Triar llavors dius, maridar una cosa sense haver-la menjat abans és complicat, no? Però més o menys m'he anat informant i semblava que portava aromes de romanís i de més. Llavors el que hem fet ha sigut buscar un vi que més o menys lligués sobretot amb el que és això, no? És amb el romaní i amb flors. Llavors hem portat el Mireia. El Mireia és un vi que desperta, o sigui, en nas, quan l'obrim i el proveu, veureu que desperta molta flor, molta rosa, molta violeta, gessamí. Està fet de moscat, amb el que també li dona un puntet dolcet, que és el que ens invita una miqueta a seguir bevent, no? I és un vi molt equilibrat, també és un vi molt sedós en boca, que també ens ajuda a netejar. Clar, és un plat que també, com podem veure, porta molts complements, no? Vull dir, porta verdura, porta peix, porta la coca, llavors era complicat, era una miqueta més complicat, no? Jo espero que agradi, no? L'has provat tu, aquest vi? El vi, aquest precisament no, però és una miqueta la varietat i una miqueta amb el moscat, amb el tema del gessamí, el tema de flors i això, que havíem parlat. És un vi molt mediterrani també, amb el que també busquem, això, no? Al final és el concepte com a cuina de prop, cuina mediterrània, cuina catalana, portar un vi que també sigui d'aquí, de la zona, i que esperem que, després, com sempre, el públic al final acabarà dient si sí o si no, però que esperem que agradi molt. Molt bé. A més, els espectadors de Cuina de Prop, si tenen qualsevol dubte, us poden trobar a les xarxes socials de Facebook i de Twitter. Sí, correcte, poden contactar amb nosaltres amb la direcció que apareix aquí baix i el dia que sigui nosaltres intentarem, en la mesura del possible, recomanar algun vinet i llavors també, com sempre, els vins que recomanem aquí, si venen a casa, tindran un petit descompte. Això és important que ho sàpiguen. Sí, home, sí. I això, i res, i que ho deixin. Molt bé, doncs Marià, ara sí, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Després de conèixer la recomanació de les Bodegues Rosàs,